fent un repàs dels resultats de la jornada electoral del passat diumenge. Veurem com ha anat el recompte de vots a Cardedeu de les eleccions generals i també coneixerem a peu de carrer com valora la gent aquests resultats. Cardedeu s'afegeix als actes que arreu del món es realitzen amb motiu de la Diada en defensa dels drets de les persones homosexuals, transsexuals i intersexuals. És el segon any que el municipi realitza actes per aquesta jornada i que es penja la bandera multicolor a l'Ajuntament. I avui també tindrem amb nosaltres a la Rita Camps i a la Ivet Morelle, organitzadores del Festival Rebrot i de la Trobada Jove que celebren aquest cap de setmana a Cardedeu. Ens explicaran quines activitats tenen previstes i quins són els objectius del festival. Aquestes i d'altres notícies al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Tot i els resultats obtinguts a nivell de l'Estat en les darreres eleccions, on el Partit Popular ha obtingut una gran majoria de vots, els resultats a Catalunya han estat força diferents. En Comú Podem ha estat el partit amb més recolzament tant a Catalunya com al Vallès Oriental. Pel que fa a Cardedeu, Esquerra Republicana ha estat la primera força amb un 26%. Pel que fa a la participació, s'ha vist disminuïda a la gran majoria de municipis. A Cardedeu ha baixat en un 4%. El partit liderat per Xavier Domènech, en Comú Podem, ha tornat a guanyar les eleccions generals a Catalunya, conservant els 12 diputats que va aconseguir el 20 de desembre. Esquerra incrementa el percentatge de vot, però manté la representació al Congrés amb 9 diputats, seguit de Convergència, que continua com a tercera força amb 8. En canvi, el PSC perd un escó, que guanya el PP, mentre que Ciutadans es queda amb els 5 diputats catalans que tenia. En Comú Podem s'ha imposat també en 19 dels 39 municipis del Vallès Oriental. Ara bé, no és el cas de Cardedeu, on la primera força ha estat Esquerra, obtenint un 26% de suport. Just per darrere ha quedat en Comú Podem, amb un 24%, i Convergència, amb un 16%. Els partits que han augmentat lleugerament el seu nombre de vots respecte a les últimes eleccions han estat la Força Republicana, el Partit Popular i la formació animalista. La participació total al nostre municipi ha caigut en un 4%, i Cardedeu torna a tenir de nou una diputada a Madrid. Míriam Nogueres va sortir escollida per Democràcia i Llibertat al desembre i ara ho fa amb el nom original de Convergència Democràtica. Vèiem ara els resultats d'una jornada electoral que a Cardedeu, com a la resta de municipis, va començar a les 9 del matí. El moment de màxima afluència van ser les hores del migdia que vam aprofitar per visitar la seu de la Tèxtil Raça i de l'Ajuntament. Així vam veure com evolucionaven les votacions. Els col·legis electorals de Cardedeu han constituït les meses electorals sense incidències. A les 11 del matí és quan hi ha hagut més afluència de gent i a la 1 ja es comptava amb un 30% de participació, dades que aleshores no diferien gaire a les recollides de les eleccions del 20 de desembre. Sobre la 1 de la tarda, més o menys s'han votat unes 200 persones d'un cens de 700 i pico, amb la qual cosa, bueno, de moment, penso que són unes bones dades, no? Que encara queda la resta del dia. Per a joves com la Sandra, aquesta segona convocatòria ha sigut l'oportunitat per dipositar el seu vot a les urnes per primera vegada i participar així en la Constitució del Govern. No vaig poder votar perquè no tenia 18 anys i ara que les tinc, doncs, em sento molt bé que puc votar i així sigui molt dret com a ciutadana. Aquestes eleccions són esperançadores per alguns i no tant per uns altres. Espero que arribin a un acord i s'entenguin i a veure, així puc triar que hi hagi canvi, que sigui favorable per Catalunya la gent que hi entri, sí, sí. La veritat és que no espero gran cosa, no hi penso gaire, la veritat. Els resultats electorals del passat cap de setmana han deixat molts interrogants sobre el futur en el panorama polític, sobre un nou període on els partits hauran d'intentar establir acords per formar un nou govern. Televisió de Cardedeu ha sortit a peu de carrer per conèixer què pensen els cardedeuencs sobre aquests resultats i els possibles acords. Totes aquestes eleccions no han canviat gaire respecte a les darreres. Què en pensarà la gent? S'aconseguiran pactes o, el més important, s'hauran de tornar a repetir les eleccions? Que ningú s'ho esperava. Un partit que roba i passa el que passa i encara guanyi, vull dir, tothom del món que mira aquí, ningú s'ho explica. Doncs ens semblen una miqueta un frau.
Doncs perquè és molta casualitat que tot surti igual que les darreres eleccions. Hi ha moltes casualitats últimament amb empats i mateixos resultats. Però bé, és el que la gent ha triat, em sembla fantàstic. Bueno, de moment segurament és el que la gent ha votat és que han de pactar. I ara veurem si es posen d'acord ràpid o seguim esperant, no?, com ha passat aquestes primeres. Tenim un govern corrupte de Mariano Rajoy i el que no pot ser és que robin tant al poble. Demostra a quin país vivim, perquè amb un partit polític corrupte com el que tenim, que hagi tret els resultats que ha tret, no demostra massa de la gent. Llavors, millor canviat. Bueno, no, que saben una manera d'influir amb el vot de la por, sobretot a la gent gran, que tenen tanta, n'hi ha tants, doncs, de cara que perdran les pensions, llavors, bueno, contra Catalunya el que vulguis, i això també fa molt de pet, perquè el resta d'Espanya saben la manera de manipular-los i es creuen el que els hi diuen des d'allà. Suposo que n'hi ha unes terceres, perquè t'ho puc dir clarament una cosa que es diu un refrà català: dues putes mai s'entenen. I així està clar. No s'entendran mai. Tothom va per la seva manera d'embutxacar-se calés. Pactes, jo crec que sí, que al final algun partit es canviarà la xaqueta i veuran pactes, perquè no interessa una tercera elecció. Ciutadans, el PP i algun partit d'aquests petits, o el PNV, el Canat... Jo crec que hi haurà pactes i que no es faran unes terceres eleccions per vergonya dels governants. Com que el món polític és difícil d'entendre, no podria dir quin serà el resultat ni què pactaran. En mi opinió seria malo que volvieran a hablar de pacto y de nuevas elecciones, ¿no? Porque si el que ha ganado es el PP, y sería malo que no lo dejen gobernar, ¿no? Depèn, segons el Partit Socialista i, a veure, no sé, el grup Podemos, i depèn els de Ciutadans, veurem a veure com va el tema, no ho sé, no. Bueno, si pacten els partits d'esquerra, també amb el de Podemos, que és un partit d'ultradreta, també poden arribar. Aquí el que és necessari és que en aquest país s'arribi a un acord, no? Tant sigui en el tema perquè el país vagi bé, i crec que sí, es pot arribar a un acord, però que l'arreglin i deixin de robar, sobretot el poble. Crec que hauríem de marxar. No, fora. No sé qui ha d'entrar, però gent nova. No pot ser que els que està demostrat que estan imputats i que estan, doncs, en judicis pendents estiguin governant. Vull dir, no és d'un país normal. Suposo que hi haurà un pacte. Si no, és que els polítics tenen que plegar tots i pensar en fer una altra cosa. Jo crec que en aquest moment és bastant senzill. O n'hi ha un a l'esquerra o n'hi ha un a la dreta. O sigui que o bé es posen d'acord i té una tendència més a la dreta i predominarà el Partit Popular, o bé un a l'esquerra que en teoria hauria de protagonitzar el Partit Socialista. Però complicat, complicat. Em sembla recordar que la paraula polític precisament ve, el seu origen ve de pacte. O sigui que si no saben pactar, doncs, que es dediquin a una altra cosa. Posin gent nova, gent jove, que sàpiga el que fa, i ja està, vull dir, però els antics ja es poden retirar. Jo penso que hi haurà pactes. Aquests que ara diuen molta cosa, en Rivera i l'altre, faran una pinya amb el Rajoy. Deixem ara les eleccions i parlem de la festa que va marcar el passat cap de setmana, Sant Joan i la seva revetlla. Ja a la matinada del 22 al 23 de juny, la flama del Canigó renovava el cim d'aquesta muntanya i centenars de voluntaris la distribuïen arreu dels països catalans per encendre les fogueres de Sant Joan. A Cardedeu, la flama es va rebre amb un cercavila i un acte organitzat per Òmnium Cultural. La flama del Canigó és la festa d'encesa dels focs de Sant Joan, un autèntic símbol de la identitat catalana. Es tracta d'una festa popular arrelada al llarg dels països catalans que té l'element del foc com a símbol preeminent i que dona pas a la nit de revetlla. Òmnium Cultural organitza cada any l'encesa, que a Cardedeu es converteix en tota una festa.
cercavila, torxes, gegants i focs d'artifici per donar la benvinguda a la flama. Això és una festa que es fa arreu dels Països Catalans. La flama està encesa tot l'any al castell de Perpinyà i a la nit entre el 22 i el 23 es porta dalt del Canigó. Allà es fa una gran foguera on es renova la flama i com a símbol de lluita per preservar la llengua catalana s'escampa arreu del territori de parla catalana i llavors a la nit de Sant Joan aquesta flama arriba a un munt de pobles i s'encén una flama, fem un acte cultural i un sopar popular, fem la foguera, la festa de Sant Joan, però també amb aquest símbol de voler preservar la llengua catalana. Cada any, un personatge destacat dins la cultura del municipi té la responsabilitat d'encendre el paveter que mantindrà el foc. Aquest any, la directora de teatre Olga Vinyals ha estat l'encarregada de rebre la flama de mans de l'alcalde Enric Oliver i de fer els honors a l'hora d'encendre'l. Acte seguit, la mateixa Olga Vinyals ha llegit el manifest d'aquest any, un text comú per tots els municipis, obra de l'escriptor Andreu Carranza. I així arribava l'hora d'encendre la foguera de Sant Joan. Amb el foc de les torxes, desenes de cardedeuencs han pogut participar d'aquesta encesa que donava la benvinguda a la revetlla. L'acte ha finalitzat amb la coral cardedeuenca, que amb l'ajuda de tots els assistents han interpretat el cant de la senyera. I ara sí que es podia donar per començada la revetlla, sopar popular a la fresca, al costat de les flames d'una bona foguera de Sant Joan. Cardedeu va viure la nit més curta de l'any amb sopars a la fresca i focs artificials per donar la benvinguda a l'estiu. El foc i la pólvora van ser els grans protagonistes i així ho van viure uns petits veïns de Cardedeu. Amb l'encesa de les fogueres comencen les revetlles a les places i carrers de Catalunya. La revetlla de Sant Joan és una de les festes tradicionals més arrelades, on els sopars a la fresca i els focs d'artifici són els grans protagonistes. L'origen de la celebració de la nit de Sant Joan és pagà i forma part del grup de festes solsticials, una tradició que representa un culte al sol, a l'allargament del dia. És la nit més curta de l'any. Es tracta d'una tradició molt antiga que compta sobretot amb la presència de les fogueres, ja que la creença comuna era que les flames allunyaven els mals esperits que campen durant aquesta nit. Grans i petits gaudeixen d'aquesta nit de gresca que dona la benvinguda a l'estiu. Reunions amb amics i família per veure l'espectacle que proporcionen els focs d'artifici. Bombetes, bengales, traques, tot un ventall de possibilitats perquè fins i tot els més petits puguin participar a la festa. El calor dels inicis d'estiu, coca de fruita i un cel amb els focs d'artifici són els ingredients imprescindibles per tenir una bona revetlla. Durant dues hores, una botiga de Cardedeu va haver de deixar de vendre petards per incompliment de la llei. L'Ajuntament va ordenar la seva paralització a Petardos CM, un establiment amb llicència com a botiga de joguines. La suspensió va quedar aixecada per ordre de la subdelegació de govern. La denúncia es troba ara mateix en vies administratives. La resolució, però, arribarà quan les persianes ja s'hauran baixat. L'Ajuntament de Cardedeu ordena interrompre la venda de petards en una botiga per incomplir la llei. Entre vàries negligències hi ha la distància mínima permesa entre botigues de pirotècnia. En lloc de 40 metres, els separen 26. La suspensió, però, va durar dues hores. La botiga de l'empresa Petardos CM té llicència com a tenda de joguines i compta amb el permís de la subdelegació del govern. S'han aprofitat d'uns buits que hi ha entre si presenten un recurs, és que l'Ajuntament ten assessorat, ten a preguntar, hi ha informacions. Si fixa, la nostra façana està lliure de fils i d'instal·lacions. En canvi, ells no tenen instal·lacions. Hasta això marca unes distàncies. L'altura d'entrar, que allà hi ha una altura molt considerable, que en un minut valent no pot entrar, hem vist altres coses. També hem vist que han llançat caixes que per tot el rombo de matèries perilloses els han llançat a la brossa. Nosaltres hem informat. Des de l'Ajuntament estan a l'espera perquè es revisi l'autorització de venda. El tràmit es troba ara en vies administratives i es resoldrà quan la revetlla ja hagi passat.
Hem parlat de flames i de petards, però la nit de Sant Joan porta una llarga llista de clàssics com els sopars, balls i coques. A cada casa i a cada edat es viu d'una forma diferent. Per això hem volgut preguntar què significa aquesta nit màgica, com la celebren i si saben el seu origen els veïns de Cardedeu. Significa que es juntar-se la família i comer la coca. I nada más. Home, és el començament del bon temps, de l'estiu, de poder anar a dormir tard, de fer terrasses, de fer poble. Ui, és una nit de molta festa i sobretot perquè ho fem al carrer, amb els veïns i ens ho passem pipa. No penso que és una festa del poble, que es fa en el poble, que ajuda que la gent s'animi i que pensi que... Hi ha gent que ho passa molt bé aquesta nit. Per mi Sant Joan crec que és bastant per passar-ho amb els amics, però no té cap mena de sentit, vull dir, no sé, sortir de festa i passar-ho bé, però... Pues jugar amb els amics i tirar petards i passar-s'ho bé amb els pares. Home, és pagar, però no sé... I suposo que estava relacionat amb les collites, diria. Pues no. No lo sé. No sé de dónde viene. Petardos per nens, piules, xinos, bombetes, com es diu l'altre? Les bengales. Les bengales, lo típic de nens, i alguna bateria per als grans, i ja està. Bombetes, uns coets, i res més, i uns altres petardos. Casa de mis hijos, con champán y coca. Pues amb els amics, els meus pares i amb alguna amiga aquí a Cardedeu i ja està. Sí, jo estic a un càmping, segurament aniré a Palamós, que fan barraques, i a veure què fan per allà. Pues yo en la casa, pues lo voy a celebrar en la casa, y la costumbre, cuando me levante por la mañana, pues cojo agua, la lleno por la noche, la dejo al sereno y antes que le dé el sol me echo agüita en el cerebro. Eso es una costumbre antigua. Bueno, cuando era joven, pues íbamos a fiestas y así, pero ahora pues me estoy en casa. Y viene la familia y nada más. Aquest any vaig amb els amics, sopem, mengem la coca i anem a les festes i a petar. I qui ha estat de vigilància permanent aquest passat cap de setmana han estat els voluntaris de Protecció Civil. La seva tasca ja va començar abans de Sant Joan amb la difusió d'alguns consells de seguretat. Per ells, la conscienciació entre els joves és el més important. Aquí ens deixen algunes recomanacions. Els incendis cremen amb més intensitat que en els darrers anys. Per això els bombers i la Protecció Civil aconsellen no llençar brutícia als boscos o llocs on transcorrin llargues hores de sol. Especialment ara que arriba l'onada de calor. La vegetació és més seca i, per tant, més inflamable. Bueno, en principi, sempre les zones més conflictives de cara que es pugui fer un incendi de matoll o forestal sempre seran els al voltants del poble, a prop dels camps o d'algun lloc on hi haguin camps o solars que estiguin mal, amb herbes altes, que estiguin seques. I després també els de vigilar són amb els setos de bruc, que és una cosa que està molt seca i molt inflamable i alguna vegada hi va alguna espurna i després costa una mica d'apagar. Per això el que fa la policia és un control de solars per evitar possibles incendis. En cas que no compleixin els requisits, s'avisa els propietaris perquè els netegin. Un any més a Cardedeu s'ha celebrat la Festa del Foc. La plaça Sant Corneli va tornar a ser l'escenari de la interpretació de la llegenda del Berro, la bèstia de la colla de diables de Cardedeu. Alguns ja saben la llegenda de memòria i d'altres l'escolten per primera vegada, però la seva espectacular posada en escena no deixa mai a ningú indiferent. Una bona coca de verdures, patates al caliu i porcs en glamel i oli van ser els encarregats d'obrir la taula al sopar de la Festa del Foc de Cardedeu. Enguany, la colla de diables de Cardedeu compartia taula amb els diables de Tarragona, convidats a la festa i encarregats d'encetar el correfoc que més tard ompliria els carrers de la vila. Tenim ganes de cremar-ho tot i una miqueta més, i tornar l'any que ve, i l'altre, i tornar cada any que convingui a cremar Cardedeu i a menjar-nos el berro, que ens agrada molt. Un cop les panxes eren ben plenes, un porc senglar de cos dur, pelatge negrenc, ullals esmolats i recargolats va prendre el protagonisme a la plaça de Sant Corneli. La bèstia més representativa de Cardedeu, el berro, va sortir al mig de la plaça acompanyat pels diables per explicar la seva llegenda.
El senglar és la bèstia de foc dels Diables de Cardedeu, que és una bèstia propera que ve d'aquí al Montseny, i és una bèstia que vivia aquí a Cardedeu quan tot eren camps, i a poc el poble va anar creixent, va anar invaint l'espai del senglar, i aquest senglar va ser al final caçat per al poble, i aleshores els diables van acollir-lo a l'infern, que van fer la seva bèstia perquè sembrés el mal entre els vilatans de Cardedeu. Arran de la iniciativa per fer una quarta benzinera al poble, la llegenda va voler introduir la reivindicació "No més benzineres". A banda, una pancarta final va donar recolzament als refugiats. Acabada la llegenda, els Diables de Tarragona van ballar sota les espurnes en un correfoc pels carrers de la vila. Un cop a la plaça de l'Església, la colla de Cardedeu es va unir per la cremada final. Vinguts del Tarragonès, el grup de música King Morro va engrescar ritme de rumba a la plaça, posant punt i final a la Festa del Foc. Tal com us avançaven a l'inici de l'informatiu, avui tenim amb nosaltres a la Rita Camps, membre de l'organització de la Trobada Jove, i a la Ivet Morell, encarregada de l'organització del Festival Rebrot, que se celebrarà aquest cap de setmana. Gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Hi ha programades moltes activitats per aquest cap de setmana, ens ha omplert bé l'agenda. No sé si ens podeu fer 5 cèntims de quines activitats podem trobar perquè tothom es pugui fer una mica la idea de què tindrem. Bé, sí, bueno, primer, bueno, per horaris, va primer la trobada jove, que es farà al matí, així que si vols començo jo a parlar. La trobada jove es farà al casino i bàsicament és un espai on es faran 3 debats. I en resum serà com per compartir una mica dubtes i inquietuds, i llavors entre jovent. Per això es diu trobada jove. I llavors, les activitats, els debats, seran de feminisme, d'oci i lleure, i espai públic i territori. I seran, bueno, tres eixos per parlar. Després d'aquests, bueno, entremig, es farà el dinar, que per qui si vulgui apuntar hi ha opció vegana i val 5 euros el dinar. I res, ja està. Molt bé, i en el cas del rebrot? El rebrot estan moltíssimes activitats pensades. El divendres a la nit es farà la presentació amb concerts acústics i després es farà una cercavila pel poble on es llegiran diferents manifestos, com serien, bueno, l'autogestió, el casino o diferents eixos polítics que tenen a veure amb la ideologia d'Arran, que és el que organitza el rebrot. I després es passaran ja els concerts de diferents grups com Auxili, Every Night, i entre d'altres. Llavors el dissabte al matí es faran diferents tallers on hi participa, per exemple, el Club Volei Cardedeu o Colles Geganteres. I es farà un dinar popular i una xerrada de Kurdistan. I després, amb motiu de la Diada de l'Alliberament LGBTI, es farà una manifestació i s'organitzen uns busos que van fins a Barcelona. I a la nit seguiran els concerts i ja, això és tot. Molt bé, i conflueixen aquest cap de setmana, doncs, dos activitats, vull dir, el rebrot i la trobada jove. El fet de que siguin en el mateix cap de setmana és una cosa buscada expressament o ha sigut casual i heu aprofitat per organitzar activitats que puguin compensar-se una mica? Casualitat, no sé si hi haurà sigut, no t'ho puc dir amb exactitud, però... bueno, no sé, la saps respondre tu aquesta pregunta? Jo crec que normalment es fa coincidir perquè els dos són espais on es vol conscienciar el jovent i sobretot per la gent que és així inquieta i així amb motius. I sí, jo crec que molta gent que anirà a la trobada també participarà al rebrot i viceversa, perquè gent que participa a la trobada són de diferents assemblees i jo crec que s'ha fet coincidir el propòsit. Abans comentaves, o has esmentat a Arran, darrere
d'aquestes dues activitats. Hi ha moltes més entitats, entenc que hi ha més associacions. No sé si ens podríeu anomenar les principals. Almenys a la trobada jove tenim Arran, llavors tenim assemblees adherides com, bueno, assemblees de joves en general d'arreu dels països catalans, això igual també, i també tenim assemblees com el CPC o alguna altra, però bueno, no som uns en concret, sinó que són diferents assemblees que si volen adherir i participar, doncs benvinguts. I dins del Rebrot també hi participa Poble Lliure, que està dins de l'esquerra independentista, al igual que Arran, i per exemple és el que fa el dinar. Però normalment, o sigui, a part de la Comissió Rebrot, que és la que organitza tot el que seria el festival, els concerts i tot, hi participen gent de totes les assemblees i nuclis, com per fer torns, per vigilància, per tant és bastant... O sigui, hi ha molta gent de tot arreu. En quant al Rebrot, s'havia organitzat a Berga, s'havia organitzat a Sant Celoni, l'últim any no es va fer. Aquest any Cardedeu, per què Cardedeu? Quins requisits ha de tenir un municipi per acollir un festival d'aquest tipus? A Sant Celoni s'han fet els últims anys i diria que fa 2 anys o l'any passat també s'havia de fer, però va haver-hi bastants problemes amb l'Ajuntament i al final es va decidir no fer-ho. Llavors aquest any sí que es volia tornar a fer, però com que a Sant Celoni va haver-hi problemes van decidir fer-ho Premià i també l'Ajuntament no es va mostrar molt favorable i com que Cardedeu estava entre les altres opcions, doncs, i dins la nostra assemblea del poble es va votar i es va dir que sí i l'Ajuntament no ha mostrat cap problema. I llavors hem tirat endavant el projecte i bueno, pensem que Cardedeu és bastant accessible tant amb tren i té bastants espais com seria la Sala Sarau o el casino o espais per l'acampada i pels concerts, jo crec que està bastant bé. On es realitzarà l'acampada, ara que ho comentes? On es fa? És on es fa la fira, al Pompeu Fabra. Molt bé. Els concerts també allà, entenc, sí. No? En el tema de la trobada jove, no sé si ens podries explicar una miqueta quins són els objectius d'aquests tallers, d'aquestes xerrades. Sí, partint de que el jovent té inquietuds, comparteix experiències, té projectes entre mans comunes i tots tenim dubtes en general sobre aquests. S'ha organitzat aquesta trobada doncs, per poder-los una mica aclarir i poder debatre'ls. Per això s'han fet aquests 3 eixos, per això es debatran aquests 3 eixos, com per, dins d'aquests 3 eixos, és com que hi ha aquests dubtes o inquietuds, podrien ser uns altres, però hem triat aquests, i llavors la finalitat és aquesta, poder trobar unes respostes, unes solucions a aquests projectes i dubtes que tenim. Un espai de debat, potser, sí, no? Sí, sí. Teniu idea, més o menys, de quantes persones poden ser que vinguin al festival el cap de setmana a la trobada? O encara això és una mica d'últim moment, no? És bastant d'últim moment perquè les entrades es venen tant per internet com físic, per molts pobles i ciutats de tots els països catalans, pugen busos de València que estan plens, vull dir, no s'espera moltíssima gent, però bastanta. A la trobada jove, bueno, l'agent s'hi apunta per internet i de moment són uns 70 i alguna cosa, però clar, és això, a última hora sempre ve gent que s'hi apunta, o l'últim dia, o és això, a última hora. Les taquilles també seran obertes durant els concerts, vull dir. Sí. En el tema aquest de taquilles, jo no sé si ens pots informar dels preus, com va el tema aquest. Sí, l'entrada al Rebrot, si no ets de Cardedeu, val 24 euros les 2 nits i 15 si només acampes una nit. I llavors, si ets de Cardedeu, tens un descompte de 10 euros, per tant, són 15 euros. I per la gent que organitza també i que per... O sigui, d'altres assemblees d'Arran que organitza i ajuda a la vigilància, a torns i etcètera, també té un descompte. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Rita, moltes gràcies, Ivet, per haver vingut avui al Cardedeu Informatiu i haver-nos donat una miqueta més d'informació sobre les activitats d'aquest cap de setmana. A vosaltres. A vosaltres.
I continuem amb les notícies. Cardedeu es suma a les activitats al voltant de la Diada del 28 de juny, jornada en defensa dels drets de les persones homosexuals, transsexuals i intersexuals. Diumenge es van realitzar diverses activitats adreçades als més petits amb l'objectiu de tractar valors tan importants com el respecte a la diversitat. Sota el lema Estima com vulguis, l'Ajuntament de Cardedeu es suma als actes organitzats al voltant del Dia de l'Orgull LGTBI. Milers de ciutats d'arreu al món celebren el 28 de juny la Diada pels drets de les persones homosexuals, bisexuals i transsexuals i Cardedeu, per segon any consecutiu, s'hi adhereix amb diverses activitats de reivindicació i conscienciació. De fet, nosaltres com a Cardedeu també hem estat compartint amb altres municipis doncs que sembla que ara en molts municipis i municipis petits que normalment tenia més dificultat, no? Perquè les ciutats grans s'acostuma a fer, però municipis petits doncs sembla que comença a haver iniciatives d'aquest tipus cada cop més i nosaltres com a Cardedeu doncs volem sumar-nos a això i d'alguna manera tenir la iniciativa aquí també a Cardedeu. La contacontes Nona Humbert ha estat l'encarregada de donar el tret de sortida a les activitats. Desenes de nens i nenes s'han escoltat bocabadats la història del pingüí Tango i els seus dos pares, o la festa de les puces totes elles diferents. Contes sobre diversitat que ensenyen a respectar els altres per sobre les nostres diferències. I després d'un bon berenar, tocava fer feina. Els més petits han pres mà dels rodets per pintar un nou pas de zebra amb l'arc de Sant Martí, símbol de la lluita pels drets LGTBI. I és que en aquesta primera jornada d'activitats, l'objectiu era la participació dels més petits. Clar, nosaltres veiem que un àmbit on s'ha d'incidir és en l'àmbit educatiu, no? En l'àmbit educatiu, començar a posar sobre la taula una sèrie de valors, no? D'entorn la diversitat, etc., que em sembla que és en aquestes edats, no? Quan es comença a crear la identitat i quan es comença a d'alguna manera, generar les escales de valors, doncs, que puguem incidir, que comencin a reflexionar aquests nanos entorn a aquesta qüestió. I així la bandera multicolor ja llueix al carrer Josep Vilaseca, llesta per la Diada de l'Orgull. Serà el dia 28 quan, un cop llegit el manifest, la podrem veure també a la balconada de l'Ajuntament. I així, el dia 28 de juny, Diada de l'Orgull LGTBI, l'Ajuntament de Cardedeu mostrava el seu recolzament al col·lectiu homosexual penjant la bandera a l'Ajuntament. Per segon any consecutiu, la Regidoria d'Igualtat ha volgut participar penjant aquesta bandera al consistori i amb la lectura d'un manifest reivindicatiu. Un manifest en desacord amb l'anul·lació de la Llei d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes de la Comunitat Autònoma de Catalunya. També es van recordar situacions esgarrifoses com la matança d'Orlando en un local de la comunitat LGTBI. Per tot plegat, Cardedeu vol seguir treballant per construir les bases d'una societat sense desigualtats per raó de gènere, raça o sexe. Una societat que s'identifiqui bàsicament com a persones. D'aquesta manera, doncs, es continuarà lluitant per aquest canvi cultural cada dia. I a nivell formal sí que s'ha avançat molt, però a nivell real, la igualtat real del dia a dia, doncs encara queda molta feina per fer perquè encara estem atrevessats, no?, per moltes desigualtats i molta discriminació per orientació sexual o per gènere. Llavors creiem que és en aquesta línia que s'ha d'avançar. I seguim parlant de col·lectius que podem trobar a la història de Cardedeu si mirem 100 anys enrere. En aquest cas, 101 anys de cançons. Parlem de la Coral Cardedeuenca, que ha celebrat el seu centenari a través d'actes i concerts com aquest que veiem ara. Les veus del cor, dirigit per Emilio de la Linde i Manel Ferrer, van omplir durant gairebé una hora l'església parroquial de Santa Maria de Cardedeu en el seu concert d'estiu. El programa del concert comptava amb un repertori tècnicament difícil, entre els temes, peces contemporànies i populars dels compositors Toldrà, Brutons, Vila, Lauritzen i Forer. El concert va acabar amb diverses peces del mestre Manel Oltra i va voler ser un petit homenatge al músic, mort fa pocs mesos. De cara al curs vinent hi haurà un nou repertori i la visita del cor dels mestres cantaires de l'illa de Mallorca. Que la gent allà ens van tractar molt bé, per tant aquí també els tractarem molt bé i farem un concert de nou aquí a l'església a principis de novembre amb ells i després ja de cara al de Nadal. I la gent ja, això, els intercanvis agrada bastant
i s'està mirant igual de fer-ne algun altre. Per tant, bé, no, d'entrada no es para, vull dir que la cosa funciona i bé. Com ja sabeu, s'acosta el Cardemots, el Festival de la Paraula de Cardedeu, que enguany es celebrarà entre el 8 i 10 de juliol. Durant la propera setmana, el narrador Rubén Martínez Santana impartirà també a la Biblioteca Marc de Vilalba un curs de narració oral. Els alumnes podran participar amb les seves narracions dins el festival i ja està obert el període d'inscripcions. I fins aquí l'actualitat d'avui. Us deixem amb un reportatge de Retrats del Montseny i un nou Batalletes. Tornarem el proper dilluns amb més notícies, com sempre en directe al Cardedeu Informatiu. Bona nit.